vàter estem fent-lo, o es fa a la sedeta, i es fa amb tota la intenció de recollir diners per a una ONG que està en el Tíbet. I el grup Palian ens deleitarà amb aquest concert. Bueno, espero que us agradi a tots. Gràcies. Thank you.
Thank you.
El tema en qüestió és Like a Rolling Stone. Thank you.
Oh,
Sí, sí, sí.